Més de 100 persones es van reunir ahir a la segona sessió de Massa Tertúlia, vesprades de xerrada de cafè, celebrada a Massanassa, buscant informació i consells per a previndre incendis. En esta ocasió, la xerrada va estar a càrrec de l'Associació de Bombers Veterans, dirigida per Xavi Selma. L'audiència va gaudir d'una vesprada informativa i útil, similar a la passada sessió impartida per la policia local. Les persones majors són un col·lectiu molt complicat, perquè els seus reflexes ja no són els mateixos que tenen antes. Entonces, bàsicament són olvidos, ¿vale?, o negligències en un moment determinat, com puguen ser tot el tema elèctric. Les ferramentes que s'utilitzen seria el sentit comú, però com a ferramenta se poden tindre els detectors de fum, se pot tindre extintors, ¿vale?, i després hi ha unes mantetes que quan s'està guisant se pot tindre un problema de que l'oli s'inflame, entonces la gent se fica nerviosa i no sap què fer en l'oli. Entonces, tindre unes mantetes que se pot tirar per damunt de lo que és la flama de la paella i se pot apagar per asfíxia. ¿Vale? Ara, tot això és entrenable. Si no s'ho diu al personal, va ser complicat que una persona en un incendi reaccione d'una forma ràpida i àgil, i més sobretot a aquestes edats. Des de l'Ajuntament de la localitat es proporcionaren díptics informatius amb els principals consells per a previndre incendis, en línia amb la missió de Massa Tertúlia, una iniciativa promoguda per l'Ajuntament de Massanassa en col·laboració amb l'associació UDP La Plaça de Massanassa. Estem en una nova activitat que fem des de l'Ajuntament de Massanassa, que se diu Massa Tertúlia, i es tracta d'alguna forma de parlar un poquet de temes que importen o per ajudar al final a les persones que viuen així. Un bomber que és del poble, que està jubilat ara, però que ens va donar una sèrie de consells per a que tot això que pot passar en casa, en un incendi, pues, per lo menos previndre-ho. I al final d'una forma, pues, com això, pues una tertúlia en la que després prendrem cafè i en la que cada un va a poder preguntar el que vulga i en la que només en una persona que li solucionem el problema i no tinga pues això, un incendi o qualsevol cosa d'estes, pues ja se donen per satisfets. Una vesprada enriquidora per a la comunitat local que va concloure amb un berenar amb cafè i coques per a tots els assistents.